Famílies! Benvinguts un dia més al primer vídeo, no sabem per no què. No sabem. Nosaltres els gravem i després depèn de com ens vagi la vida, anem pujant d'una banda o d'una altra. Vale? Aleshores, fem aquest any la Halloween una altra vegada, que són 7 dies. 7. Espera't. 1, 2, 3, 9. 7. 7 dies, que estava fent al revés. 7 dies d'especials de Halloween, de manualitats, de cuina, de maquillatge, de ressenyes de pel·lícules. Vestuari aquest any! Farem, ja ho veureu. Ja ho veureu. Aleshores, anem a fer un rosco d'aquests que fan també per Nadal, però el farem de Halloween. Jo ara aquí així, sí. He fet aquí una mica, perquè veieu la idea. L'esbosso, ha fet l'esbosso. L'esbosso, no ho puc tirar gaire perquè anirà tot al tarra. El tarra. El tarra. Vale. I llavors ja tenia una idea de fer una rodona i així. Després sí. Vam dir, ai, però mira, aquí te queda espai sí. Per posar coses. Llavors dèiem, què fem? Halloween, castanyada, Halloween. I vam decidir que posaríem. Castanyada? No, Halloween. Posarem. És que jo sóc més de castanyada. Bueno, ja veuràs, perquè farem un cartell que posi Castawin o Halloñada. Això m'agrada. Sí, li puc no, treure això? No, sí, no ho intenta treure, llavors vale. Farem una cosa, li donarem la volta i com sí. Que això ha penjat a darrere la paret, sí, no es veurà. Sí, i si no, sí, li dones una mica de pintura. Sí, no em donis a mi amb la pintura. I ja està. Perfecte. Què necessitarem? Què necessitarem? Un màpits, casa meva li diem màpits. Sí. Gràcies al meu tiet. I una goma. Sí. Per fer aquí castawin o halonyada. Sí. Regla i esquadra per si necessitem medir i així. Aleshores, opa, per pintar, hem agafat els posques que tenim nosaltres, en tonos otoño, vale? O sigui, marrons, taronges, grocs, blanco-negro, dorado, sí. Un verd despistat. Sí, no, perquè aquí també hi ha una mica de verd. Aquí també, sí, sí. Veus? I després hem anat a... Bueno, hem anat no. No hem anat. Ah, el comerç de barri, sí, però no ho trobem, vale? El comerç de barri. Aleshores, hem anat al Sant Amazon i hem comprat un set de castanyes... No, castanyes no. No, carbasses. Això ve dit carbasses. Carbasses, sí, carbasses, fulles sí, i sí. I jo tinc per allà amagades unes pinyes, sí. Que tinc pinyes de les Frances i pinyes de la Sierra de Madrid. I farem aquí una composició rotllo rosco. Farà composició rotllo rosco. Vale, doncs a veure, va, anem a començar la composició rotllo rosco. I rotllo rosco per enganxar. Pistola termofusible. Pistola de silicona de tota la vida. Exacte. És que li diuen així. Pistola termofusible. Tu la de silicona. Jo pistola termofusible. Mira, jo faig servir la silicona de tota la vida i ja està. Vale? Perquè aquí ens posarem ara miquistiquis. D'això de, ai, no sé què, pistola de silicona, punto. Jo soc termofusible. Pues tu termofusible. Vale, llegirem vale. Això, no? Sí. Perquè no es vegi, o sigui, ara traiem... Traiem això, fem... Uala! Col·lega! I ho girem. Llavors això, com que anirà així... Sí. Tu, si vols, mentre pots anar fent les lletres, mentre jo busco les pinyes que les tinc allà. Molt bé, val. Doncs jo vaig aquí a fer... Sí, llavors posarem la càmera així perquè es vegi... Vale. Castawin i Halloñada, no? Sí. Castawin o Halloñada. O Halloñada. Què vale. Ets? Podem posar... Tu de què ets? Tu de què ets? Eh? O Halloñada. O Halloñada. Pues ara vamos a ello. Ta-xan! Més o menys, eh? Encara s'ha d'acabar de polir. De fer més cosetes i així, sí. Però ara el que farem és fer una rodona. Si ets una mica com jo, que les rodones semblen huevos esclafaus i així, doncs posarem aquí una cosa d'aquesta, el bordó, més o menys fem la volta, així, i ens queda una rodona. Que la volem més gran? Busquem una rodona més gran. Que no? Doncs pues no. Llavors ara amb silicona calenta les anirem enganxant per aquí fora, ¿vale? Perquè si no aquí dintre ens quedaran malament. I com que és un rosco i no tenim ganes de tallar amb la serra perquè a més és un liu, fa molta pols i ara no mateix no tenim ganes d'escombrar i així, el que farem és li dibuixarem aquí
després ho farem millor. Uns ulls de Jack Skeleton, perquè com que és Castawin jalonyada, vale? La cosa vindria més o menys així. L'altra, així. Calla, que dibuixant així... Mira, encara ho trobarem, eh? Encara ho trobarem i la simetria em sortirà més bé que dibuixat amb el... Com ho dibuixo més d'això. I llavors aquí posem així. I ara, clic-cling, clic-cling, i amb negre... Bueno, així. Pintarem amb negre. Tic-tic-tic. Més o menys és per saber per on van les coses. Ja tenim un Jack Skeleton. Li posarem això, les fulles i les pinyes. Hi ha algunes pinyes, algunes carbasses, que els hi farem les cares de carbassa i li enganxarem les pinyes. Que tenim pinyes de França i pinyotes de la Sierra de Madrid. Això no són pinyes qualsevol. Si voleu saber com han arribat fins aquí, aneu a l'Instagram i ho mireu, perquè no té desperdici. No té desperdici! I ja està, doncs ara anem a pintar i acabar d'arreglar això d'aquí, fer tota aquesta part d'aquí i ara tornem. Tachan! Que mono! Pues ja el tenim fet, vale? Sí. Aleshores, aquí, com que hem vist que quedava una miqueta així molt fusta, l'hem pintat una mica de blanc, li hem posat aquests polvos que brillen en l'oscuritat, després també li hem posat un vernís que també la noche brilla, i això, llavors l'hem pintat una miqueta més, li hem fet aquí uns detallitos, uns adornos, li hem posat alguna coseta més per balançar, balancejar. Per balancejar. Per balancejar el d'això. Som molt de balancejar, nosaltres. I així és com ha quedat. Quan sí. Estiguem completament a les fosques, perquè hem intentat fer una foto o fer alguna perquè es vegi el fluorescente, pues no ho hem aconseguit, perquè fa sol i fa molta llum. A la nit a veure si podem fer una fotito i us la deixarem a la miniatura! Esperem que us hagi agradat i no us oblideu de donar-li like, de subscriure-vos i si voleu que aquest canal continuï funcionant podeu anar clap clap a fer-li un clap al nostre vídeo. Fins aviat! Que vagi bé! Adeu!